Soc Rubén Santana, capità del Gran Idea Benigànim, i vinc a contar-vos un poc les eixides que tenim aquesta setmana. Per fi, última setmana de jornades dobles abans del desenvolupament final de Lliga. I res, divendres a les 7 juguem frontal Manises, partit que es preveu que serà duríssim, un equip veterà que sap molt el que juga, un ritme de joc molt definit, amb molt bons tiradors, un horari que a nosaltres ens complica molt per a poder estar tots els jugadors. De fet, crec que no podrem estar, però bueno, després de la victòria frontal Paterna intentarem donar-ho tot per guanyar el partit. I dissabte tenim un partit a una de les pistes més dures, o si no la més dura de tota la Lliga, que és la d'Algemesí. Partit també d'una vitalitat i d'una explosió molt grans. I bueno, tenim de nou 2 partits en 24 hores de diferència, no tenim molt de temps per a descansar, però bueno, intentarem donar el millor de nosaltres mateix. Ressaltar que una vegada acabi aquesta jornada sabrem quins equips jugaran el play-off d'ascens. Ara mateix, tant el Gemesí com Manises com Benigànim estem dins d'aquest play-off d'ascens i el que voldríem els 3 equips és certificar aquesta plaça. Pareix ser que algun es quedarà fora, veurem quin és. Nosaltres, per la nostra part, anem a fer tot el possible per a portar el bàsquet i portar el nom del nostre poble al més alt que puga ser i oferir sempre el major espectacle possible per als nostres aficionats. Moltes gràcies i